Una de les malalties de l'aparell digestiu més importants que nosaltres trobarem és la diabetis. De diabetis n'hi ha diversos tipus. N'hi ha tipus 1 i tipus 2, que tenen una etiologia, és a dir, tenen un origen, una causa diferent, encara que els efectes són bastant similars en aquest sentit, però per vies metabòliques diferents. Hi ha un altre tipus de diabetis, d'acord, que el podem comentar més endavant, que és la diabetis de tipus 3. Val? La diabetis de tipus 1, la primera, anem a centrar-nos, és una malaltia autoimmune. Què vol dir autoimmune? És una malaltia del sistema immunitari en què precisament aquest sistema ataca cap a ell mateix, ataca el propi cos. Per què? Perquè no reconeix com a tal, com a pròpies, es reconeix com a forànies, les cèl·lules beta del pàncreas. Vol dir que ataca específicament aquestes cèl·lules. Què passa? Les cèl·lules beta del pàncreas són les encarregades de produir la insulina, de manera que l'atac sistemàtic i continuat del sistema immune contra les cèl·lules beta el que fa és que les destrueix, òbviament, i el que fa és que aquell individu no és capaç de sintetitzar insulina o en sintetitza en una quantitat molt inferior. La importància de la insulina, com veurem, és cabdal, perquè és aquella hormona implicada, necessària, indispensable, que facilita el pas, l'absorció de la glucosa cap a l'interior de les cèl·lules. D'acord? De manera que sense aquesta insulina, sense aquesta hormona, les cèl·lules no es poden proveir, no es poden absorbir, no poden aconseguir glucosa. Val? En aquest sentit, teniu a dalt a mà dreta aquest dibuix en què veieu, òbviament, és un tall transversal que s'ha fet i veieu una sèrie de capil·lars en vermell i veieu com realment a l'esquerra, que està en blau, les cèl·lules beta del pàncreas produeixen insulina i la verteixen, d'acord? La secreten directament al torrent sanguini, són aquests puntets que teniu interior dels vasos sanguinis i que el torrent sanguini se'n va per totes les cèl·lules distribuïda perquè, òbviament, totes les cèl·lules del cos humà necessiten insulina, d'acord? Perquè per dur a terme posteriorment als mitocondris l'obtenció d'energia. En el cas de la diabetis de tipus 1, aquests individus, com podeu veure a la dreta, aquestes cèl·lules estan alterades, estan grises, i estan destruïdes i llavors no es produeix insulina. Aleshores, en relació a això, què passarà als individus que tenen diabetis 1? Òbviament que si no tenen aquesta hormona o no tenen les quantitats, la concentració necessària per facilitar el pas de glucosa a l'interior de la cèl·lula, aquesta glucosa s'anirà acumulant a nivell dels vasos sanguinis. S'anirà acumulant, perquè no pot entrar a les cèl·lules. Llavors, en aquest sentit, i abans de continuar, perquè hi ha uns conceptes que sortiran, hem de diferenciar el que és una hipoglucèmia, una normoglucèmia i una hiperglucèmia. Una hipoglucèmia, ostres, tu, et falta falta sucre, no? A vegades es parla de manera vulgar. Una hipoglucèmia és una baixada de sucre, no? Per exemple, què vol dir una baixada de sucre? Doncs que no hi ha suficient sucre al sucre. Això és a nivell vulgar, No te recordeu que faríem servir la paraula glúcid o glucosa, no? Però en cultura popular, en una baixada de sucre, no hi ha prou sucre, glúcids, glucosa, en sang, d'acord? Llavors les cèl·lules no poden obtenir per fer energia, no? Una hipoglucèmia, valors per sota de 55 mil·ligrams per decilitre. Valors normals de glucosa en sang, la normoglucèmia, serien entre 70 i 100 mil·ligrams. I una hiperglicèmia, d'acord? Hiperglucèmia en castellà, hiperglicèmia en català, serien valors superiors a 100 mil·ligrams. Hi ha una acumulació. Els individus que tenen diabetis de tipus 1 estarien sempre hiperglicèmics, en aquest sentit, tinguin uns nivells elevats de glucosa en sang. En aquest sentit, ja ho hem comentat anteriorment, però la insulina és una hormona, d'acord? És una proteïna, en el fons, és una hormona que el que fa és que s'uneix específicament a un receptor que tenim a les cèl·lules, un receptor, aquí és una cèl·lula sanguínia, però qualsevol cèl·lula, òbviament, i el que fa és que facilita, a través d'aquesta unió de la insulina, l'entrada de la glucosa a l'interior de la cèl·lula.
Si veieu a dalt, a la dreta, teniu una cèl·lula muscular, no? I que la insulina s'uneix a la cèl·lula muscular i el que fa és que facilita l'entrada de glucosa a l'interior d'aquesta cèl·lula. Val? Què és el que passa quan nosaltres no tenim insulina? Òbviament que aquesta glucosa no podrà introduir-se. Hi ha altres casos que veurem després, que són els casos de resistència a la insulina, que té molt poc efecte, però veurem en els casos de tipus 2 més endavant, que seria el de baix. Mirem, això a dalt teniu l'evolució al llarg del dia, veieu que posa horari a l'eix de les X, des de les 5 del matí, les 7, les 9, les 11, les 13, les 15, les 17, és tot un dia. I el valor de les Is, de 0 a 1,5, abans estàvem parlant de mil·ligrams, recordeu, aquí és de gram, però és el mateix, està convertida en les unitats, de grams litre. Els valors normals hem dit que estaria entre 0,7 i 1, recordeu, els 70-100 mil·ligrams d'abans, però estem entre 0,7 i 1. Nosaltres estem dormint, tenim uns valors estables de concentració de glucosa en sang, hi ha una homeostasi, hi ha una regulació perquè estiguin uns valors acceptables pel cos humà, pel funcionament, entre 0,7 i 1, no? Normalment estan allà. Esmorzem a les 7 del matí. I què passa? Òbviament, quan estem esmorzant i fem una digestió, aquesta digestió es redueix els aliments en els nutrients, en les glucoses, proteïnes, els aminoàcids, etc. i són absorbits pel cos. De manera que tenim una disponibilitat de glúcids elevada. Aquests glúcids, aquesta glucosa passa al torrent sanguini i del torrent sanguini passarà a les cèl·lules. Però el que és interessant és que la glicèmia, en aquest cas, augmenta. Per què? Perquè acabem de menjar. Augmenta el nivell de glucosa en sang i arriba fins a 1,3, 1,4. Què passa en aquell moment? En aquell moment, després, quan està augmentat, mica a mica, el cos tornarà a regular-lo i comença a baixar. Per què? Perquè entra dintre de les cèl·lules o s'acumula en forma de glicogen. A les 9 del matí fem esport nosaltres. I com que fem esport, tenim un consum energètic, estem fent activitat, tenim un consum energètic i aquest consum energètic el que fa és una depleció, és a dir, consumeix glucosa al torrent sanguini i baixa la glucosa ràpidament al torrent sanguini. Veieu que baixa molt i es situa cap a 0,6. No té res a veure amb la primera baixada, aquesta més atenuada. La primera baixada és normal perquè el cos intenta regular els nivells de glucosa i els introdueixen a la cèl·lula, etc. Aquesta segona és una baixada més accentuada, com podeu veure, i és a causa de l'esport. Però ràpidament, quan deixo de fer esport, torna a pujar la glucosa. Torna a pujar i no he menjat. Ara veurem d'on ho traiem. Arriba a l'hora de dinar, dino, torno a augmentar la glucosa, òbviament tinc menjar i comença a baixar mica. Sense fer esport, veieu que comença a baixar, es regula aquesta glucosa entre les cèl·lules, etc. Berenar no és tan copiós, torna a augmentar, torna a baixar. Esport, a les 6 de la tarda torna a baixar el nivell de glucosa, però acte seguit, sense haver de menjar, torna a pujar. I així tot el dia. D'acord? Excepte la nit, òbviament, que no tinc ni esport ni menjo i es manté estable. Com s'aconsegueix aquesta estabilitat, aquesta homeostasi, aquesta regulació entre uns valors estables i satisfactoris del nivell de glucosa entre 70 i 100 mil·ligrams, és a dir, entre 0,7 i 1 gram, a través d'aquesta regulació que teniu a baix. Mireu, tenim dues formes, això ho vam comentar en temes anteriors, no recordo quin número de tema era, però tenim la glucosa, que és un glúcid, òbviament, que és un sucre d'utilització immediata per obtenir energia, però la glucosa es pot acumular en forma de glicogen al fetge. Hi ha una mica al múscul, també. El glicogen no és res més que com si fossin peces de tente, peces de Lego, peces de Lego concatenades, la glucosa seria una peça de Lego i el glicogen seria l'addició de N peces de Lego, 50, 70, són molècules molt, molt llargues. De manera que permet acumular glucosa, quan tenim un excés, l'acumulem en forma de glicogen, d'acord? I així no està pel torrent sanguini, tenim reserves per quan siguin necessàries activar-les. Aleshores, el que passa és que tenim un augment, esmorzem, mengem, tenim un augment de la glucosa en sang, augmenta la glucosa en sang, teniu a dalt, a la dreta, glucèmia, glicèmia elevada,
perquè acabo de menjar, en vermell, a dalt a la dreta en vermell, glucèmia elevada, i això porta a la producció a nivell del pàncreas perdó, és que pensava que s'havia penjat, d'insulina. Això estimula l'alliberament d'insulina, d'acord? Aquesta hormona, la insulina, si seguim les línies vermelles, d'acord, és sintetitzada, és després secretada al torrent sanguini, el que fa és que estimula l'absorció de glucosa per part de les cèl·lules, ho hem dit, ho hem comentat abans. Aquesta absorció el que fa és que la glucosa surt del torrent sanguini i va cap a les cèl·lules, de manera que baixa la glicèmia, baixa la concentració de glucosa en sang. Vale? Ho veieu, baixa la glucosa i torno a tenir els nivells estables. Per això, després de menjar, augmenta ràpidament perquè s'acumula glucosa, però això a la vegada estimula la producció d'insulina, que a la vegada el que fa és que estimula el pas de glucosa del torrent sanguini a les cèl·lules i torna a baixar aleshores la glicèmia i torna a uns valors estables. Si jo faig esport, el que tinc és una glicèmia baixa, a baix, en blau. Per què? Perquè estic consumint glucosa del torrent sanguini i me'n fa falta. Què s'estimula aleshores? S'estimula l'alliberament de la síntesi i secreció de glucagó. Glucagó és una altra hormona. La hormona contrària a la insulina. Què fa? S'allibera glucagó i el glucagó és que va al múscul, a la musculatura, musculatura o al fetge, que també en tenim d'acumulat, i esperona, incentiva, facilita el pas de glicogen, que és aquesta molècula que hem dit que són glucoses, en el fons, addicionades una darrere l'altra, el pas de glicogen a glucosa. El glucagó el que fa és que el glicogen, aquestes que són N-glucoses, hi hagi una lisi, hi hagi una destrucció, s'alliberin les glucoses que estan formant el glicogen. De manera que aquestes glucoses passen al torrent sanguini i el que fa és que augmenta la glicèmia. D'acord? Hem fet exercici, baixa la glucosa en sang, s'esperona la síntesi de glucagó, el glucagó fa que el glicogen passi a glucosa, i aquesta glucosa en torrent sanguini fa tornar a augmentar la glicèmia. Veieu que és un sistema de regulació perfecte. Què passa? Que hi ha gent, òbviament, que tenen diabetis de tipus 1 i no sintetitzen insulina. Doncs que si menjo, per molt que tingui aquest input, no s'allibera insulina perquè aquelles cèl·lules no estan funcionals, de manera que tot aquest sistema està alterat i la glicèmia sempre és elevada, va tenir una hiperglicèmia en sang. Sí. La diabetis de tipus 2 és una diabetis una mica diferent. No és una malaltia autoimmune en què la persona, el seu sistema immunitari ataca les cèl·lules beta, sinó que les cèl·lules s'han fet resistents, les cèl·lules del cos s'han fet insensibles, resistents a la insulina. És a dir, per molt que hi hagi insulina, no tenen problemes els de diabetis tipus 2, no tenen problemes de síntesi d'insulina, per molt que hi hagi insulina, la cèl·lula és refractària, és reticent, és insensible a la presència d'insulina i no es facilita el pas de glucosa de sang a l'interior de la cèl·lula. Com s'arriba a una diabetis de tipus 2? Si la primera tipus 1 és genètica, és una malaltia autoimmune, la tipus 2 és bàsicament una malaltia metabòlica de mals hàbits. És d'un sobrepès continuat durant molts anys i uns nivells de glucosa en sang, de glicèmia molt elevats, d'hiperglicèmia persistents al llarg del dia i al llarg del temps, és a dir, durant molts anys. De manera que aquesta alta concentració de glucosa, al principi, òbviament, sí que entra la glucosa a l'interior de les cèl·lules perquè hi ha insulina, però al final, al llarg del temps, i per causa d'aquest manteniment d'aquesta hiperglicèmia continuada i sostinguda, les cèl·lules es fan resistents i, quan hi hagi insulina, aquest pas
no es dona de glucosa de torrent sanguini a l'interior de les cèl·lules. De manera que els dos tipus d'insulina, de diabetis, tipus 1 i tipus 2, tenen orígens diferents, el que passa és que al final tenim el mateix, unes hiperglicèmies en sang, d'acord, que desembocaran en malalties, òbviament, però una és per factors genètics, en què no tenim insulina, l'altra sí que tenim insulina, és per factors d'hàbits alimentaris, d'acord, i hàbits de vida, estil de vida, un determinant de la salut que vam veure, recordeu, i sí que hi ha insulina, però no es facilita, les cèl·lules són resistents. L'edat d'aparició, ja veieu, diabetis tipus 1 abans dels 30, normalment, després dels 30, tipus 2. Per què? Perquè es necessiten bastants anys amb mals hàbits de consum i mals hàbits alimentaris. D'acord? Per això acaba apareixent el tipus 2 en edats més avançades. D'acord? El sexe, bueno, un en homes, altres en dones. La forma d'inici és brusca en diabetis tipus 1, és veritat, però en diabetis tipus 2 és lenta. Per què? Perquè és associat a això que comentàvem, aquests hàbits de consum o aquests hàbits alimentaris tan dolents, progressiva, mica en mica. Val? L'índex de massa corporal, és a dir, el pes dividit entre l'alçada, que és una aproximació a què seria si tens sobrepès o no tens sobrepès. En diabetis tipus 1 són persones amb normopès, no tenen problemes de pes. Per què? Perquè és una malaltia autoimmune, genètica, i no té res a veure amb el pes o amb el sobrepès. En canvi, el tipus 2 sí, sobretot en persones obeses o en sobrepès bastant marcat, que tendeixen a tenir diabetis de tipus 2. De manera, hi ha altres diferències. Dependència a insulina, tipus 1, sí, és el tipus 1. Com es pot mantenir el tipus 1? Doncs amb injeccions d'insulina, precisament. Insulina recombinant, d'acord, que s'obté a través de bacteris, que se'ls ha introduït un gen humà perquè produeixin insulina humana, i són la gent que s'estan injectant insulina, d'acord, abans de menjar, o tot just després de menjar. Per què? Perquè precisament el que ens interessa és que un cop hem menjat i augmenta la glicèmia, aquesta glicèmia baixi gràcies a aquesta insulina que m'acabo d'injectar. El tipus 2 no és dependent d'insulina. El seu problema no és que no produeixin insulina, sí que en produeixen. El problema és que les cèl·lules són totalment resistents a aquesta insulina. Per molt que m'injecti jo insulina, què passa? Ja en produeixo, tindré el doble, però si igualment amb un amic amb la que tinc jo ja no funciona, no és un problema d'insulina, és un problema de les cèl·lules que s'han fet resistents. De manera que ja veieu que hi ha diverses diferències entre tots dos. És cert que hi ha una tercera tipus d'insulina, insulina de diabetis, abans de començar a fer un petit d'això, que és una diabetis transitòria, que es diu, d'acord, temporal, que és la diabetis tipus 3 que es dona en dones embarassades. Un cop han parit, a cada un temps es reverteix i deixen de tenir diabetis. És una cosa totalment que és important, però que no és una malaltia en aquest sentit. És una cosa connatural i un efecte a vegades secundari, no tothom passa, d'acord, de l'embaràs. En tot cas, la incidència tipus 1 ha anat augmentant, és la genètica, en nens de 0 a 4 anys. Però la que és important és la diabetis de tipus 2, sobretot perquè tenim uns mals hàbits de consum i és una que sí que podem, òbviament, controlar a través de determinants de la salut. La de tipus 1 no la podem controlar, a no ser que féssim selecció d'embrions, òbviament que això per evitar malalties greus està permès a Espanya, però en tot cas per diabetis tipus 1 no crec jo que es faci, però igualment seria totalment viable. Però el tipus 2 sí que és un problema greu perquè és un problema associat a tipus de vida i estil de vida. De fet, el tipus 1, el 40% dels nens són diagnosticats amb retard i presenten la cetoacidosis. És a dir, se'ls acumulen cossos cetònics, fauloacetona a la boca, allò perquè patim baixades de sucre i s'estan degradant els lípids, els greixos. Gent que, òbviament, doncs que tenen, se'ls hi pot ensumar si constantment aquell nen li fa l'alè, li fa olor a acetona, podríem pensar que, òbviament, podria tenir diabetis. La cetoacidosis pot fer perillar la vida del nen, perquè té nivells dolents, no regulats de sucre, la qual cosa, tant pares com educadors haurien. És una cosa que si veieu recurrentment i no sé què, vosaltres no podeu fer res perquè no teniu capacitat ni teniu potestat de fer res a nivell mèdic, però sí que és una cosa que està al tanto per si en algun moment es pot comentar.
Símptomes, ja hem dit, no fa que els sabeu, El que és interessant és aquesta set intensa, també, a part de l'olor cetona, els diabètics tenen una set intensa, grans quantitats d'aigua que s'han de beure o de líquid, de manera que necessiten orinar sovint perquè estan prenent molts líquids, val? Òbviament, pèrdua de pes, etc. Bueno, aquí els teniu, tampoc els heu de saber, sí que m'interessa que sapigueu que existeixen aquests tipus de diabetis i la diferència entre l'1 i el 2, bàsicament. En tot cas, els símptomes els hem comentat, els primers símptomes poden donar pistes, l'oloracetona, ganes de pixar constants, molta set. El que és interessant saber és que la majoria de casos de tipus 2 es diagnostiquen durant consultes de rutina perquè la gent no n'és conscient, a més apareix molt més tard. Òbviament és un cas en què vosaltres no us hauríeu de trobar tipus 2 perquè ja hem dit que apareix en individus ja joves o d'edat ja adults, òbviament, en tot cas, adults joves o adults madurs, 30-40 anys, val? Per què? Perquè fa falta tot aquest temps perquè s'acabi desenvolupant, Però el que sí que m'interessa saber, que sapigueu, és la diferència de tractaments, Tipus 1, insulina. Per què? Perquè no en produeixen. Tipus 2, insulina? No, ja en produeixen. El problema és que les cèl·lules no són resistents, perdó. Com el tractament tipus 2? Doncs baixant els nivells de sucre. Quins? A través d'insulina? No, impossible, perquè ja en produeixes. Com? Els que ingereixes. Reduint els sucres que menges, fent dietes controlades. Val? És a dir, una dieta adequada. I baixant el sobrepès. I practicant exercici, que això consumeix glucosa. Val? Sí, jo no la puc controlar perquè no pot entrar a les cèl·lules, si faig exercici com a mínim intento facilitar aquest pas, d'acord? Per què? Perquè òbviament sí que passa una mica, no és que sigui totalment resistent la cèl·lula, però si faig exercici estic forçant la maquinària. Val? Hi ha molts les crisis d'hipoglucèmia, les crisis d'hiperglicèmia, no és que us hàgiu de saber, d'acord? Jo us les deixo aquí, val? Però sí que és cert que si teniu una persona que és un alumne, un nen, una nena, que és diabètic de tipus 1, val? Podeu tenir crisis tant per una banda d'hiperglicèmia, d'acord? Que els hi puja molt els nivells de sang, d'acord? De manera que tenen cansament, mal de cap, set intensa, recordeu, set intensa, necessitats d'orinar, val? I llavors és indicatiu que necessiten insulina. El que passa és que avui en dia tot això està tan regulat, ja està tan detectat, que els mateixos nanos ja porten... Bueno, clar, depèn de l'edat, no? Però que ja estan diagnosticats en majoria d'ells, O sigui, no és una cosa que vosaltres hagi de diagnosticar, però sí que podeu reconèixer o podeu saber, el nen mateix ja ho sabrà la nena, els símptomes o vosaltres us podeu detectar. En casos d'hipoglucèmia, baixades de sucre, vale? Si ens passéssim, per exemple, amb la insulina que estem injectant, tingueu en compte que aquest cas del mainat que se suposa sí o no, jo què sé, això ja no ho he seguit, però bueno, que si la dona intentava matar injectant insulina, perquè és diabètic, el que s'intentava fer, a veure, no sé si ho intentava o no, el que argumenta el mainat, que és qui diu que la seva dona el volia matar, és que li volia crear una crisi d'hipoglucèmia, cosa que li va passar, d'acord? Si va ser natural o perquè li van injectar insulina, no ho sé, però una crisi d'hipoglucèmia pot aportar, d'acord, un coma, val? De fet, per què? Perquè tenim molta insulina i això ens produeix una baixada dels nivells de glucosa en sang perquè ha anat cap a les cèl·lules molt, molt, molt elevat. Tenim un excés d'insulina. D'acord? Això és un cas extraordinari, en persones amb diabetis, possible, o no intent d'homicidi, això és igual, però que també es poden provocar de manera natural, crisis d'hipoglucèmia, i no només associades també a diabetis, els nens quan neixen, si no mamen suficient el primer dia, els primers 2 dies, d'acord, sobretot per les nits, que són períodes llargs, i no han mamat suficient a l'hora d'anar a dormir, qualsevol cosa poden estar letargados, que es diu, no? Perquè tenen tenen hipoglucèmia, no tenen gaire sucre, ens estan això com
pèrdua de consciència, estan aletargados, no? Llavors has de donar-los sucre, hidrats de carboni, no? Glúcids perquè es recuperin i perquè s'activin ràpidament. Una de les altres malalties que tenim associada al sistema digestiu és la intolerància a la lactosa. La intolerància a la lactosa, o més aviat la tolerància a la lactosa, d'acord? Perquè són dos, el negatiu o el positiu. Anem a veure què és inicialment, abans d'entrar. La intolerància a la lactosa és la incapacitat per digerir, per degradar, d'acord, la lactosa. La lactosa, com hem vist, és un glúcid, és un sucre, que es torna làctic, a la llet, vale? I altres productes làctics, òbviament derivats de la llet. Iogurts, tot i que n'hi ha menys, n'hi ha pocs, etc. Formatge, tot i que n'hi ha poqueta, de lactosa, perquè s'ha degradat en el procés de formació del formatge, de fermentació. Però és causada aquesta incapacitat per dirigir la lactosa per una insuficiència de l'enzim lactasa. L'enzim lactasa, un enzim, és simplement un enzim que degrada la lactosa formada per una degalactosa i una glucosa, el degrada en els seus dos glúcids constituents, la degalactosa i la glucosa per altra banda. Veieu, la lactasa trenca la lactosa i la converteix, deixa anar els dos monòmers, no? La degalactosa per una banda i la glucosa per l'altra. El que us deia, això no ho heu de saber, però teniu a dalt, veieu que hi ha com, és en vermell i després en verd, vale? En vermell, que sembla amb aquestes rodonetes amb dos pals, això són fosfolípids, això és un lípid que forma la membrana cel·lular. Cell membrane, això és la membrana cel·lular, vale? La membrana de la cèl·lula. L'interior cap a baix és l'interior de la cèl·lula i cap a dalt és el lumen intestinal, és l'interior de l'intestí. Vale? La lactosa, que teniu a dalt a l'esquerra, que posa lactosa en anglès en blau, gràcies a la lactasa, que està en vermell, que és aquest enzim, la convertim en glucosa i galactosa. L'únic que vull que sapigueu és que, òbviament, no s'ha de saber res d'aquí, però la glucosa, òbviament, entra a l'interior de la cèl·lula, ja ho sabeu, d'acord? Hem estat veient tot el tema de diabetis. La galactosa entra a l'interior de la cèl·lula també i per mitjans de diversos passos intermedis també anirà al procés de glicòlisi, que és aquell procés d'obtenció d'energia, d'acord, a través de la glucosa. És igual, la lactosa a través de la lactasa esdevé glucosa més galactosa i aquests dos sucres són utilitzats per obtenir energia. Hem de tenir present que la majoria de mamífers, gairebé tots els mamífers, amb excepció dels humans, per exemple, només poden digerir, només poden absorbir, d'acord, els glúcids continguts a la lactosa, que és aquest glúcid composa, recordeu de galactosa i glucosa, durant l'època en què estan mamant, d'acord? És a dir, fins al moment del deslletament. Això per què? Doncs perquè l'enzim lactasa, present al jejú, d'acord, una part de l'intestí, se sintetitza a l'intestí i s'allibera a l'intestí, val? De manera que la degradació de la lactosa es durà a terme a l'intestí, no abans, no a l'estómac ni a cap altre lloc. L'hidrolitza. Hidrolitza vol dir que el trenca, el descomposa en els seus monòmers, en els seus glúcids. Doncs al lloc, a l'intestí, òbviament, s'hidrolitza la lactosa en glucosa i galactosa i és on seran absorbits i passaran a la sang per ser incorporats després a les rutes metabòliques per obtenir energia. Doncs això, si veieu aquí baix a la dreta, en un porc, un mamífer, òbviament estem parlant de mamífers que tenen mames i produeixen llet, òbviament no estem parlant de cap altre tipus d'animal que no tenen llet. Weaning és el deslletament. El deslletament, no sé quan, l'eix de les X, no sé si són mesos, si són semestres, si són anys, però bueno, no soc expert tampoc. En tot cas, veieu que en el moment en què hi ha el weaning, en el moment que hi ha el deslletament, la lactasa les concentracions, els nivells de lactasa, d'acord, en vermell, són màxims. Però a partir d'aquell moment que hi ha el deslletament, l'individu deixa de produir lactasa. Veieu com va baixant mica paulatinament fins a nivells pròxims a 0. Què és el que passa? Òbviament, en el moment del deslletament,
hi ha la introducció, ja ha estat abans, d'acord, d'altres aliments, òbviament, aliments de dieta de tipus adulta, no? I veiem com la producció d'altres hormones, com la milasa i la maltasa, d'acord, pel midó i la maltosa, d'altres glúcids, d'acord, per poder degradar, per poder hidrolitzar, d'acord, o fins i tot, en el cas de la proteasa, també augmenten moltíssim, i en el cas de la lipasa, de lípids, es manté més o menys estable, hi ha una petita... Però veiem que hi ha un augment de milasa, maltasa, proteasa, per què? Perquè hi ha aquesta substitució dietètica. Deixem de prendre llet materna, dels porcs, o paulatinament, òbviament, també va augmentar la producció d'altres hormones que permeten la degradació de hidrolització d'altres glúcids procedents d'una dieta diferent, ja no és de la llet, sinó de la dieta normal d'altres aliments que estem incorporant. Això en els humans també passa, val? Tradicionalment, abans del Neolític, d'acord? Abans del Neolític això també passaria en societats caçadors-recol·lectores, etc. I en molta part de la població humana actualment encara passa, vale? Què és el que passa? L'alletament en humans és sobre els 4 anys. En poblacions tradicionals, quan dic tradicionals em refereixo preneolítiques, d'acord? No societats del segle XVIII, segle XIX, o amb règims demogràfics de l'antic règim, actuals, però de l'antic règim, sinó en poblacions de fa 10, 15.000 anys, etc. O sobretot actuals caçadors-recol·lectores, que ja estan molt contaminades per les societats modernes, no? Però que fins als anys 50 s'han estudiat, es veia que el desetament es produïa als 4 anys, d'acord? I desetament total, no vol dir que cada cop, òbviament, a partir d'una certa edat anés mamant menys el nen o la nena, l'infant, però el desetament al final es produïa als 4 anys, de manera que més enllà dels 4 anys ja reduiria bàsicament el consum de llet, però seria una cosa de tipus similar a la que es donava aquí. Això a nivell evolutiu. El que passa, com veurem, és que a partir de fa 10.000 anys, el Neolític, l'adquisició de ramaderia, d'acord, vaques, cabres, etc., es dona, inicialment podria haver estat, òbviament, per altres recursos càrnics o per recursos de tipus llana, etc. També feien servir els ossos, òbviament, els tendons, per fer de tot, però hi ha una disponibilitat inicial d'un recurs que fins a aquell moment no era utilitzat, la llet. De manera que hi ha una pressió de selecció, és a dir, la selecció natural afavorirà l'aparició d'unes mutacions que són a l'atzar, però la selecció natural el que afavorirà més que l'aparició serà la fixació d'aquestes mutacions perquè els individus que puguin prendre llet, òbviament, seran avantatjosos perquè tenen un recurs que la resta de gent no té. Hi ha èpoques dolentes, desfavorables, o el dia a dia per a un creixement tindrà un recurs que els altres no tenen, a més un recurs de tipus regular, perquè cada dia hi haurà llet, disponibilitat de llet, de manera que tindran un avantatge selectiu respecte als individus que no tindran. Ara bé, que no tindran la capacitat de degradar la lactosa, òbviament. Ara bé, tinguem present que això no s'ha donat en tot el món, d'acord? Només en aquelles regions en què hi ha hagut un neolític, una ramaderia important, d'acord, veurem una ramaderia més aviat, d'acord, important, veurem aquesta presència d'aquestes mutacions, d'acord, o d'aquesta capacitat de mantenir la lactasa activa més enllà dels 4 anys. On estem parlant? Estem parlant sobretot del nord d'Europa. Europa en general, al nord d'Europa, d'acord, tinguem en compte que Europa és un dels països que més consum de llet hi ha, òbviament perquè som lactasa persistents, d'acord? A zones d'Àfrica, d'acord? I a zones d'Àsia, Pròxim Orient, Península Aràbica, subcontinent índic, etc. Però hi ha grans extensions del planeta, amerindi, a tot els Estats Units, tot el continent americà, d'acord? Austràlia, Oceania, sud-est asiàtic, bona part d'Àfrica en què les poblacions no són lactasa persistents i no poden consumir llet. Què vol dir? Consumeixen llet actualment? És probable, però tinguem en compte que bona part de la llet que veiem avui en dia té la lactosa hidrolitzada, li han fet químicament als laboratoris, a les fàbriques, li hidrolitzen la lactosa de manera que no hi ha lactosa, i és llet sense lactosa. La major part, encara que et posis sense lactosa, la que no t'ho posa, molta d'ella també la té hidrolitzada, i tens la glucosa i la galactosa. Per què? Perquè, òbviament, el que els interessa a les indústries làctiques és que tu consumeixis llet. Si tenim aquí a Europa, òbviament, la major part de la població d'origen, diguéssim, europeu, des d'aquest punt de vista, és lactasa persistent, òbviament, no? Però sempre hi ha gent que no, o sempre hi ha hagut moviments migratoris que no, però a Àfrica o als Estats Units, no estem parlant d'Amèrica, de poblacions d'origen europeu, sinó poblacions d'origen amerindi, molt bona part seran intolerants originalment, però si tu el que fas és que ja trenques la lactosa,
als laboratoris, a les fàbriques, i no fa falta que ho faci la persona, de manera que la persona pot prendre llet, encara que no sàpiga que és intolerant a la lactosa, O sigui que hi ha coses d'aquestes que a vegades hem d'anar en compte. Ostres, jo soc tolerant a la lactosa perquè jo me la puc prendre. Bueno, sí, vés a saber, val? Resumint el que hem estat comentant fins ara, els humans és una espècie en què realment alguns dels seus individus, perquè és interessant tenir en compte que no tots, mantenen aquesta síntesi, aquesta producció de lactasa, recordem l'enzim que permet degradar la lactosa, d'acord? Més enllà de la fase infantil, d'acord? O sigui, en adults es manté encara aquesta activitat de lactasa, d'acord? Parlaríem de lactasa persistent. Continuem sintetitzant. I el fet de continuar sintetitzant, òbviament, fa que puguis continuar prenent llet. He de tenir present que, i no és important per vosaltres, però que realment és una avantatge selectiva molt important, perquè és un recurs que si no ens seria vetat, no? I hi ha moltes mutacions que han permès el manteniment d'aquesta activitat de la lactasa. D'acord? És a dir, que la persistència de la lactasa a l'intestí, se sintetitza a l'intestí, permet continuar digerint, continuar degradant, d'acord, la lactosa. De totes maneres, la distribució de la població que veiem no és homogènia. Estem parlant que realment és un 30% de la població mundial, però no és un 30% que estigui distribuït de manera equitativa, de manera homogènia en tot el planeta, sinó que hi ha una sèrie de zones que acumulen la major part d'humans, diguéssim, que són lactasa persistents, és a dir, que continuen podent degradar la lactosa. En aquest sentit, si us hi fixeu, la major part, mireu que és un percentatge d'intolerants a la lactosa, d'acord? La major part d'intolerants, és a dir, gent que no té lactasa persistent, que no manté aquesta activitat, es concentren fora d'Europa. Hi ha alguna altra regió en què bastanta població que continua sintetitzant lactasa, però la majoria, fixeu-vos aquí, esquimals, aborígens australians, africans bantú, poblacions asiàtiques, d'acord, com a Xina, com a Tailàndia, etc., tenen la major part, més del 80%, serien intolerants a la lactosa. Mentre que valors inferiors, d'acord, els trobaríem en algunes zones, òbviament, d'Àfrica, com podeu veure a la següent imatge que veurem, i a Europa. De fet, hi ha una sèrie de regions mundials a nivell del món en què nosaltres trobem la major part d'individus que mantenen activitat de la lactasa. Com hem dit, el nord d'Europa és en general és Europa, però es concentren la major part al nord, el que seria la zona occidental d'Àfrica i la zona del Pròxim Orient i part del subcontinent índic. Quins problemes podem tenir si continuem prenent llet, productes làctics, que contenen lactosa, òbviament, però a la fase adulta nosaltres no continuem sintetitzant lactasa, és a dir, si som intolerants a lactosa. Òbviament, tindrem distensió abdominal, tindrem dolor abdominal, gasos que ajuden, òbviament, a aquest dolor intestinal, nàusees, vòmits, diarrea, tot associats a aquesta mala digestió, perquè no tenim la lactasa, ja no tenim l'enzim que permet la degradació de la lactosa. I aquesta mala digestió entre cometes, òbviament, de fet és una absència de digestió que trobaríem a nivell intestinal.
En aquest sentit, la intolerància a la lactosa pot ser congènita, òbviament genètica no la tenim, perquè els nostres pares o el nostre grup poblacional no en té. Pot ser primària, no hi ha una persistència de lactasa, o secundària, hi ha una deficiència temporal. Per exemple, nosaltres podem tenir dany intestinal per infeccions, virals o bacterianes, etc. Hi hagi un moment en què, òbviament, com que la lactasa se sintetitza a nivell intestinal i hi ha algun tipus d'infecció, circumstancialment deixi de produir-se. Tot i que quan es reverteixi, quan se superi aquesta infecció, òbviament tornarà a produir-se la lactasa i tornarem a poder digerir la lactosa.